Pensador i historiador catalanista, Vicenç Vives criticava la política basada en la improvisació i la rauxa i defensava, en canvi, el seny i el compromís. Amb aquestes paraules, el president de la Generalitat, José Montilla, ha recordat el pensament polític de Jaume Vicenç Vives, gran renovador de la historiografia catalana, mestre d'historiadors amb vigència fins a l'actualitat. El seu exemple ens interpel·la encara avui, potser caldria dir sobretot avui, perquè ens recorda que amb ressentiment i malfiança no es construeix res. L'historiador hispanista John Eliot ha glossat la figura del pensador català en l'acte d'obertura oficial de l'any Vicenç Vives, en què han assistit nombroses personalitats de la política i la societat catalanes. Durant aquest 2010, diverses activitats i publicacions commemoraran la figura de l'historiador, una de les principals autoritats en la història econòmica i social catalana.